Hola. Hola. ¿Qué haces? ¿Te estás tomando una tónica? Sí. ¿Sabías que es luminiscente? ¿Luminiscent? ¿Qué vols dir? Que en ciertas circunstancias es capaz de emitir luz. ¿Qué dius? Això ho vull veure. Pues vamos al laboratorio que te lo enseño. Pon un poco de tónica en ese tubo de ensayo. Vinga. Agafo la tónica, la poso aquí... I ara què? Y ahora vamos a iluminarla con esta bombilla. Esta bombilla es de luz ultravioleta que tiene mucha energía, aunque nuestro ojo no la pueda ver porque es invisible para nosotros. Y ahora, si apagamos la luz, ya verás. Mira cómo se ve. Qué chulo. ¿Y por qué pasa eso? Esto pasa porque la tónica tiene una molécula, que es la quinina, que es capaz de absorber la luz ultravioleta. La transforma en luz blanca azulada que el ojo puede ver y ahora sí que la vemos. Molt maco. Hola, què és això que brilla tant? És tònica. A que no sabies que era l'humínicem? Ho havia sentit a dir, però no ho havia vist mai. I per cert, sabeu que hi ha altres substàncies de la vida quotidiana que es comporten igual? De debò? Ah, sí, sí. Com quines? Doncs, per exemple, el detergent de roba blanca, que és aquesta pols, que si apropem la bombeta ultravioleta, Surten unes petites substàncies que són additius que brillen i després quan rentes la roba amb això, sembla que sigui realment fluorescent, és una passada. I sabeu que també hi ha alguns documents oficials que lleven marques fluorescentes? No eh, ens diguis. Mirar, per exemple, els passaportes, el carnet de conduir i hasta els billetes que tenen pintes de colors. I per què es fa això? Per raons de seguretat, perquè així és més difícil falsificarlos. Una passada. Hem parlat molt de la fluorescència, però aquests rotuladors que diem fosforitos realment són fluorescents? Això ho sé jo. Aquests rotuladors contenen una substància que es diu fluoresceïna, que en segons quines condicions poden emetre llum, i per això els rotuladors es duen fluorescents. I, i què és la fluoresceïna? Doncs mira, és aquest compost, aquesta pols que tinc aquí. A veure, això deu brillar, no? Suposo, si apropo això... Ah, doncs no. Què, què és el que passa? Es que vas demasiado de era lo que te queríamos explicar. La, la fluoresceína es tan especial que así en polvo no no emite luz, pero ya verás, si la ponemos en agua. Ajá, ah, a ja verás. Ya verás. una punta de espátula de la fluoresceína y si la llencem en aquest tub d'assaig que està ple d'aigua, veuràs el que passe. Oh, és brutal. Quina passada, realment és fluorescent, eh? Doncs sabeu que amb els rotuladors fluorescents podem escriure missatges secrets? Sí. Ara us ho ensenyo. Mireu, si agafo una cartolina negra i un rotulador fluorescent i escric un missatge... que veieu doncs jo no veig res. Jo crec que ens has pesat el pèl i no estaves escrivint. No, no. Mireu què passa quan posem la llum ultraviolada.